En l'últim episodi de Trencant Barreres, clausurem el taller audiovisual del Centre Ocupacional de Sueca amb una xerrada sobre el so en el cinema, impartida pel professor Paco Castells. La música té molt que aportar al cine i quan vegem una pel·lícula, si no posaren aquestes músiques o aquest so, si no el dissenyaren conforme toca, doncs ja no seria el mateix. El leitmotiv s'heu donat compte que en moltes pel·lícules n'hi ha una tonaeta que se repeteix moltes voltes? Doncs això és el leitmotiv. Ara anem a veure un exemple en el leitmotiv. Hi ha sons que sí que apareixen en la pantalla, com pot ser quan apareixia cantant i tocant en la guitarra. Això se diu so que és diegètic. Hi ha pel·lícules d'humor, d'humor de l'absurd, que per reforçar aquest sentit de l'absurd ens posen unes imatges i ens posen una música que no casen en la imatge. Ens dona aquest caràcter especial. Esta presentació de Paco i que us ha parlat un poquet de la música en el cine, que mos conteu un poquet què és el que heu fet en el vostre taller de la pel·lícula. Pues han fet una pel·lícula que es titula Lantana, que es diu el tren de la vida. Pues se trata de un xic que se'n va a treballar a l'oficina, però ell té que estar mitja a l'estació, que no vol anar, insistix. Jo he sido caquillera. Como hay de caquillera, me vayan a confundir en la caquillera. Entonces venían a preguntarme si volía un billete para Valencia. Y yo me quedé, pues perdida. Pasé súper bien. Al principio estaba muy nerviosa, pero después... A mí me dieron en Javi, aquí está de protagonista. Han fet una bona pel·lícula. Soc la directora del Centre Ocupacional de Sueca i hem vingut a la xerrada que ens heu convidat des de la universitat. Tot començà en el centre ocupacional amb la idea de filmar un curtmetratge perquè els professionals que estem allí a tots ens agrada molt el cinema i pensarem, volem viure com se filma un curtmetratge. Després contactarem a la universitat amb el programa Telegrafies i buscarem una xerrada un poc que tinguera que veure amb la nostra inquietud sobre el cinema i com que Paco, el ponent, és veí de Sueca, tot estava nugat i triarem el so en el cine. Jo crec que ens hem transmès un poc aquest afany de saber del cinema. Segur que els ha agradat. Soc la gerent de Sueca Televisió i Sueca Televisió va col·laborar en el taller ocupacional de Sueca en un taller de curtmetratges. La idea va sorgir del taller ocupacional, ens ho vam proposar i realment el taller no consisteix solament en l'elaboració d'un curt. N'hi ha hagut dos parts. Una primera part va ser que ells conegueren un poc el món del cinema, que vegueren la feina que realment s'amaga darrere d'una pel·lícula. Analitzarem un poc algunes escenes, analitzar un poc la música, mirar la feina que s'amaga de tant d'actors, d'atrecho, de vestuari. I després, a partir d'ahir, ja farem unes pràctiques en ells davant càmera. El que se pretenia és que contar històries de... Vull dir, el que a ells realment es preocupava, el poder tindre accés a una vivenda, el tindre una vida en parella i el tindre una vida social. Entonces, aquestes tres qüestions les hem intentat incloure-les en la història. I ells també realment s'han implicat molt, estaven motivats, en unes coses més que altres, però sí, en general sí que han estat implicats i sí que els ha agradat i sí que se'ls ha vist a gust.